Avui a l'entrevista del Primera Columna volem parlar amb Carles Luz, que és alcalde de Gandesa i candidat de Junts, ja el tenim aquí. Molt bon dia. Bon dia. Gràcies per acompanyar-nos, gràcies per vindre. I tant que sí, una vegada més, gràcies a vosaltres per l'invitació. Com tenim la campanya? Bueno, la recta final. Ja, recta final, ja. Recta final. Bueno, ja tenim passat, bueno, estos 15 dies pues ja estem més enllà de la meitat de campanya, una campanya pues, que, bueno, que ha sigut, pues, bueno, podríem dir, distesa, en alguns moments de tensió, en algun moment de retrets, però també penso que les campanyes electorals suporten això, no? A l'hora de vendre la feina feta, pues, hi ha gent que li sap greu que s'hagués fet tanta feina i és normal, pues, que reivindiquen el seu programa. Uh-huh. L'altre dia vam fer el debat electoral de Gandesa, organitzat pel Col·legi de Periodistes. Va ser un debat molt polaritzat entre Carles Luz i el candidat d'Esquerra Republicana. Sí, la veritat és que sí, des del primer moment, en seguida, pues, en este cas, la persona, l'alcaldable d'Esquerra Republicana, pues, simplement se va focalitzar contra mi i, per tant, jo vaig tindre que replicar i que contestar totes aquelles falsetats i impropietats que dia. I això, pues, va fer que es polaritzés, en aquest cas bipolaritzés, el debat. I bueno, és el que tenim damunt de la taula i, per tant, haurem de treballar i gestionar aquesta situació. Molt bé. Jo crec que en una de les coses que van coincidir els diferents candidats en aquest debat és que cal ampliar el polígon industrial de Gandesa, que és una necessitat. Sí, això és una realitat de l'Ajuntament. I no és en va, perquè al final tot això és la feina feta durant aquests últims anys a l'Ajuntament de Gandesa, no? Poder exaurir tots els metres quadrats del polígon industrial, pues, ha sigut un treball també d'aquell silenciós que fa l'Ajuntament, de buscar empreses, de negociar amb empreses, negociar amb Incasol, i al final, pues, t'acaba, pues, venint empreses com Fresley al municipi de Gandesa, o empreses que han ampliat, no? Com Gràfiques Salaet, que se'ls va fer, pues, tota una modificació puntual per a poder ampliar perquè hi ha una necessitat. Des de fa cosa d'un any i mig, perquè la pandèmia també cal dir que no ha sigut una legislatura fàcil, que tampoc no t'han deixat treballar al 100% com haguéssim volgut i desitjat. Però tot i això s'ha fet molta feina i aquesta feina ha sigut tirar endavant l'ampliació. El dijous vam tindre un ple, perquè el ple també va sortir. El ple és una de les eines més importants d'un ajuntament, per tant, hasta en este divendres anirem convocant plens i comissions de governs que siguin necessàries per tirar endavant tots aquests projectes. El dijous va haver ple i es va aprovar l'ampliació d'aquestes 10,8 hectàrees, quin és el terreny, perquè és un procés llarg, fa 2 anys que es va arrencar, demanant informes als diferents estaments que tenen implicació en l'ampliació, però bueno, ja tenim un pas molt important, ja tenim allò que podíem dir la taca marcada, aprovat per l'Ajuntament de Gandesa, que s'ha enviat a Urbanisme, que ara esperem la resposta d'Urbanisme per tirar endavant el projecte de desenvolupament d'este polígon. A part de l'ampliació del polígon de Gandesa, quins altres projectes, quines altres propostes destacaria del seu programa electoral? Bueno, del programa electoral és la continuïtat d'un treball que s'ha fet durant aquests darrers anys. Un treball, com ara parlem del polígon, també parlem de l'accés. Esta setmana passada s'ha convocat la licitació de la direcció d'obres de l'accés al polígon. Quan hi ha la direcció vol dir que hi ha la execució del projecte. Això, tots sabem que això no es fa en un mes, això se fa en temps. Hem sigut l'únic govern que ha tirat endavant l'accés al polígon. Això és una realitat, l'ampliació del polígon és una realitat. El projecte, els eixos més importants que treballem és l'acció climàtica, tot el tema de l'ampliació del teixit industrial i comercial amb aquestes actuacions i d'altres que van lligades amb el centre empresarial, tot el tema cultural, hem sigut un dels municipis que més dinamitza la cultura i tot el teixit social, el tenim 26 entitats que l'Ajuntament li està donant recolzament a totes perquè tiren endavant les seues iniciatives, tot el tema del jovent, ens preocupa molt, sobretot la retenció de talent i de la gent jove. Hem estat treballant aquests darrers anys en l'ampliació en la construcció del viver d'empreses i facilitar a la gent jove que s'hi puguen quedar, també a través de l'espai coworking al centre empresarial i tot el tema d'esports. Són uns eixos importantíssims que els desgranem en aquestes 109 propostes en aquest programa electoral, que totes entre elles tenen transversalitat. Perquè al final, quan ampliem els vestidors del camp de futbol, a part de que la tribuna té aluminosis i hem d'actuar urgentment,
i que els vestidors doncs, tenen molts anys i s'han de millorar, també donem cobertura al futbol femení, també donem cobertura al futbol mixte i també donem cobertura a la comarca. No és en va que hi hagués 170 esportistes i 12 equips avui al Club de Futbol Gandesa i que tinguéssim instal·lacions com ara el pavelló, que l'estaven utilitzant no només la gent de Gandesa i totes aquelles disciplines esportives com poden ser patinatge o gimnàsia rítmica, sinó també l'institut o les pistes de pàdel. Per tant, quan parlem d'esports, parlem de transversalitat. Quan parlem de jovent, parlem de transversalitat. Parlem d'allò de facilitar les coses perquè es puguin quedar aquí al municipi. I sobretot, i una de les potes que no em vull deixar, és tot el tema social. Tot i que Gandesa és un municipi tranquil i que hi ha molt bona harmonia entre els ciutadans en general, no? Sí que hem detectat que aquests darrers anys aquest creixement d'habitants també ha sigut fruit de nouvinguts. Per això hem creat la taula del procés comunitari, una taula que el que pretén és integrar i donar contingut en aquest teixit associatiu i social del municipi de Gandesa. I aquest és un treball que estem fent en totes les entitats, no només de l'Ajuntament, que també ho estem fent a través de l'Institut, de Càritas, de l'escola, dels serveis socials del Consell Comarcal i la pròpia regidoria de l'Ajuntament de Gandesa. El repte, per tant, és evidentment guanyar les eleccions, però conservar la majoria que tenen a l'Ajuntament. Sí, òbviament, les majories te donen tranquil·litat i també et donen la seguretat de que la majoria, òbviament, evite de que pugui haver diferents fórmules que puguen estroncar un govern. Jo penso que ara mateix Gandesa, aquests darrers 12 anys, hem crescut no només d'habitants, que és una dada, hem crescut en teixit industrial, que és una realitat, hem crescut en teixit associatiu i en entitats, que és una dada, que tot això és real. Per tant, això vol dir que s'ha fet una molt bona feina i aquesta molt bona feina s'ha de continuar fent aquests propers. Ens hi juguem molt, aquestes eleccions, molt. Potser serà un tòpic, però ens hi juguem molt, que és la continuïtat d'un creixement o l'estancament. Perquè quan mires els programes, més enllà de les crítiques directes al cap de llista de Junts, no hi ha contingut, està buit de contingut. Per tant, jo penso que és molt important que quan te presentes a les eleccions t'has de presentar en serietat, en responsabilitat i programa. Nosaltres fa 4 anys vam presentar 102 propostes, d'aquestes 102 propostes han fet el 82%, i la resta, perquè han quedat obsoletes, 2 o 3, perquè ja no tenen sentit d'aplicar-les ara, i les altres ja tenen la viabilitat econòmica o estan en procés d'execució. Per tant, som gent responsable que allò que diem ho acabem fent. En cas de no obtindre la majoria absoluta, té clara la seva política de pactes? És a dir, té algun soci preferent a l'hora de pactar? Els socis a nivell municipal, socis preferent, no. No és allò de dir, segur que hi haurà gent que m'hi entendré molt més pront que en altres, seguríssim. Però jo faré com sempre hem fet, no? Ficar el programa damunt de la taula, exposar quina és la feina que han fet, no? Tots aquests projectes que ja tenim, no? Els vestidors del camp de futbol, tot el tema de l'ampliació del polígon industrial, tot l'accés, ho ficarem damunt de la taula i en aquelles formacions polítiques que poguéssim arribar a acords per treballar pels ciutadans del municipi de Gandesa i per la ciutat de Gandesa, jo m'hi ficaré d'acord en seguida, sigui Esquerra, sigui el PP, siguin els socialistes. Però al final jo penso que el que sí que hem de treballar és per allò que sigui bo per a Gandesa i els seus ciutadans. Ja estem a l'última setmana de campanya, no sé si està tot el país venut, però com afronta aquesta recta final fins al 28N? L'afronto amb les mateixes ganes i il·lusió que quan la vaig arrencar. Jo penso que és una setmana que la gent, tinc la sensació que ja ho té molt clar, però tot i això continuarem fent la feina que ens pertoca. Aquesta setmana s'ha de repartir el programa, repartirem el programa, a més, som una formació i som una persona que ens agrada molt el contacte amb la gent, sempre estem al costat de la gent, perquè d'aquestes 109 propostes, doncs podria dir que potser un 15 o un 20% són propostes de la pròpia gent, no? Que em diu, escolta, hauríeu d'anar cap aquí, hauríeu d'afegir això, hauríeu de pensar en això o altre. Per tant, aquest contacte el continuarem tenint aquesta setmana, acabarem de fer aquells actes que ja tenim programats. I, òbviament, sempre hi ha algun indecís que altre, anirem a acabar de convèncer aquells indecisos
que només hi ha un dia per a prendre una decisió de 4 anys. I aquest dia, que és el 28 de maig, és molt important que prenguéssim aquesta decisió de la gestió d'aquests 4 anys. Carles Lluc, alcalde de Gandesa, candidat de Junts, moltes gràcies per vindre avui a la primera columna i que vagi molt bé el que queda de campanya. Moltes gràcies a vosaltres. Fins la propera. Ara són les 10:28 del matí. Fem una altra pausa per a la publicitat i continuem amb les entrevistes. Fins ara.